Un gat tenia una puça a la panxa, a la panxa. Ei, nens, què us sembla aquest cap gros que he fet de gat? Doncs mireu, com que aquesta setmana estem estudiant els animals, proposem que anem a la cuina i agafem tot el que trobeu. Totes les caixes, tapes de... les tapes dels pots, iogurts, i ens muntem una titella que serà un cap gros. Llavors ens el posem i podem fer una miqueta de ball o el que vulgueu. Vinga, guapos, animeu-se! Quan s'acabi la llet, el que hem de fer és rentar ben bé el pot i llavors, mira, podem fer casetes per ocellets. Aquí jo he fet una forma rodona o quadrada. La gràcia és que els decoreu, que ho pinteu, que feu dibuixos divertits, i hi posem aquest pal, que és, per exemple, aquest tenia jo de sushi, i perquè així s'hi puguin arrepenjar i anar menjant. He posat una miqueta de pa sec i arròs, a veure si venen. Si voleu que pengin, hi posem un fil, si no, el deixeu repenjat al balcó o a la finestra, a veure si venen els ocells a picar. Sobretot decoreu les casetes, que queden més mones. Apa, animem-se! Aprofitant que tenim tants taps, doncs mireu què ens hem inventat. Amb un tap, a dins hi posem una lletra i tenim un joc molt divertit que l'hem batejat amb tap i lletra. Què us sembla? A veure, què dius tu? Què dius tu, cap gros? Ah, que vols que escrivim el teu nom? Oi, tant que sí! Doncs vinga, gat. La G, G, A, G, T, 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 gat. Mira que content. Què dieu vosaltres, petits? Que també voleu que us escrigui el vostre nom? Vinga, doncs ara ho farem. Doncs vinga, nens i nenes, vosaltres també, amb aquest joc tan divertit que és el tap i lletres, podeu fer moltíssims noms. Apa, a divertir-se, guapos, a reveure. Adeu.